Hola amic, què tal? Benvingut a Més que viure. Aquí tinc dues boles, que aparentment són iguals. Tenen la mateixa mida, el mateix color, la mateixa forma, però no són tan iguals com aparenta ser. Una és pesada i l'altra és lleugera. Una és farcida de resines plàstiques i l'altra és buida. L'una es fa servir per jugar al golf i l'altra per jugar a tennis de taula. Les dues serveixen per jugar, però cadascuna ho fa de manera diferent. Una té rapidesa i l'altra resistència. Una és per a distàncies curtes i l'altra per a llargs recorreguts. A les persones ens passa el mateix que aquestes boles. No tots tenim les habilitats i capacitats per a les mateixes coses. La cultura amb la que hem crescut, la formació que hem rebut, l'educació que hem adquirit i els factors d'intel·ligència que tenim cadascun de nosaltres són diferents. Això dona una varietat enorme a les capacitats i possibilitats de cadascú. Des de qui és hàbil per arreglar qualsevol desperfecte que sorgeixi a la casa, fins a qui és capaç d'inventar el més sofisticat. Hi ha expressions que se solen fer servir en el llenguatge col·loquial i familiar que no descriuen exactament la situació a la qual es refereixen. Segur que alguna vegada heu escoltat la frase «Ets un cap de suro» per referir-se a qui no és capaç de realitzar una determinada tasca, o el de «Ets un cap de pardals» per a qui no aconsegueix amb la rapidesa que espera la compressió de les coses si ho comparem amb els altres del seu voltant. O aquesta altra exclamació, ets un cap dur. Volem descriure a qui és més lent que altres en la percepció d'alguns conceptes. Segur que sí. Aquestes són expressions que solem utilitzar amb massa lleugeresa i constitueixen un error que hauríem d'anar esborrant de la nostra comprensió de la intel·ligència. Deixeu-me que us il·lustri amb un exemple. La guerra és una situació lamentable, però que ha contribuït a l'avenç de la tecnologia i les ciències cada vegada que s'ha produït. De fet, ha estat la indústria militar la que, durant segles, ha motivat els avenços tecnològics de la història. Des de la catapulta, inventada pels grecs en l'època d'Alexandre, fins a l'energia dels àtoms, que hem pogut veure amb la bomba atòmica en temps més propers, han estat les investigacions militars les que han traspassat a la vida civil els seus resultats i avenços. Veiem, doncs, com molts dels aparells que fem servir a la vida diària han tingut el seu origen en aplicacions militars. La llet condensada, el rellotge de polsera, el radar o el bolígraf són no només un parell d'exemples. Però no només la física i la mecànica s'han vist beneficiades d'aquesta situació. Altres ciències també ho han estat. Durant la Segona Guerra Mundial, nord-americans i japonesos lluitaven entre si en el front del Pacífic. La lluita va començar el matí del diumenge 7 de desembre de 1941, quan la base naval que els nord-americans tenien a Pearl Harbor, a l'arxipèlag de les Isles Hawaii, va rebre un atac per sorpresa de més de 300 avions japonesos. A partir d'aquí, nombrosos combats navals i aeris es van desenvolupar en tot l'oceà Pacífic. A les seves lluites, tots dos bàndols van fer presoners a soldats de l'exèrcit contrari. Els militars nord-americans van sotmetre els presoners nipons a exàmens mèdics i psicològics. En els exàmens psicològics se'ls va aplicar els tests d'intel·ligència usats en aquella època als Estats Units. Els especialistes que van avaluar aquests tests i van analitzar els resultats es van alarmar a causa dels baixos resultats obtinguts pels soldats del Japó. Acabada la guerra i restaurades les relacions diplomàtiques, els acadèmics americans van voler donar la gran notícia a les autoritats japoneses del poc dotats que estaven els seus soldats. La sorpresa va ser majúscula. Els seus interlocutors havien sotmès els seus presoners nord-americans a proves d'intel·ligència japoneses obtenint resultats igualment baixos. A partir d'aquesta circumstància,
Els acadèmics i científics americans i japonesos es van posar a estudiar el tema. Quina va ser la conclusió? Fàcil. Cadascú havia elaborat les proves segons el seu context cultural. Quan aquestes proves les realitzava un individu de diferent context, els resultats no estaven a l'altura del que esperaven els individus d'aquella cultura. Recordo una circumstància que ens va tocar viure amb la meva dona. Vam tenir l'oportunitat de treballar a Sud-amèrica, a la zona del Riu de la Plata, en un col·legi situat al costat del poblet de Progrés, l'Institut Adventista de l'Uruguai. La meva dona és pedagoga i especialista en orientació escolar. Una de les seves eines d'avaluació, de les que utilitzen en el gabinet d'orientació, són els tests, entre ells els d'intel·ligència. Comentant amb altres col·legues de la zona i sabedors que ella era espanyola, li van preguntar sobre un dels ítems d'un test confeccionat a Espanya i traslladat a altres països de parla hispana. La pregunta en qüestió d'aquell test era: ¿en qué se parece un plato a una perra gorda? No podien entendre quina relació guardaven els gossos amb el recipient on mengen els humans. Ella els va explicar que en el moment en què es va confeccionar aquesta prova en el territori espanyol, a les monedes se'ls deia perres, i concretament a la de 5 cèntims se la coneixia com perres xiques i a les de 10 cèntims com perres gordes. Per aquest motiu, la pregunta intentava trobar una relació entre la rodonesa de la moneda i la del plat. Aquest era l'origen de la pregunta. La seva expressió va ser: ara ho entenem. Evidentment, la relació no era entre un plat i la femella d'un gos, sinó entre una moneda rodona i una peça de terrissa circular. No hi ha dubte que el context en cada lloc té unes implicacions per als individus d'aquest lloc i no pot tenir-lo per a altres d'un altre lloc. El mateix passa amb la intel·ligència. A partir dels estudis dels científics després de la Segona Guerra Mundial, alguns conceptes de la comprensió que tenia la psicologia de la intel·ligència van començar a revisar-se i a canviar. Avui sabem que la intel·ligència està composta per diferents factors, cadascun dels quals s'encarrega d'un aspecte diferent de la nostra vida. Així tenim el factor espacial, el matemàtic, el verbal, l'abstracte, el de raonament i, més recentment, s'han afegit l'emocional, el social o l'inductiu. Hi ha qui és capaç d'estar hores parlant sense parar de forma coherent i un altre no és capaç d'articular una frase de més de 10 paraules. En aquest cas, qui parla molt de forma coherent té molt desenvolupat el factor de fluïdesa verbal. Altres fan càlculs mentals amb moltes xifres i altres hi veuen una muntanya a realitzar una divisió per 3 xifres. En aquest cas, qui fa amb facilitat operacions matemàtiques molt complexes té molt desenvolupat el factor matemàtic. Alguns poden conduir un autobús sense que fregui en cap lloc i altres són incapaços de pujar damunt d'una bici. Els conductors d'autobús tenen un factor espacial molt desenvolupat. Tots tenim tots els factors de la intel·ligència, però per naturalesa alguns estan més desenvolupats. Per educació podem ampliar altres i per cultura augmentar altres diferents, la qual cosa ens dona el que som. A causa d'això hi han pintors, escultors, mecànics, netejadors, metges, fusters, agricultors, advocats, taxistes... Ningú té el cap buit ni el cap dur. Cadascú tenim diferents desenvolupaments dels nostres propis factors d'intel·ligència i som útils i hàbils per a diferents coses. La Bíblia ens insta a no tenir menyspreu per ningú, per petit o poc dotat que ens sembli.
no ho menyspreeu a un d'aquests petits. Ens explica Lluc què deia Jesús. Estimeu-vos els uns als altres amb amor fraternal. Vincles entranyables, els adverteix l'apòstol Pau als creients de Roma. I l'apòstol Pere, a la seva primera carta, ens exhorta a tenir un amor sincer, estimant-nos de tot cor els uns als altres. Alguna vegada t'han dit cap buit o cap dur? Que això no et preocupi. Ho va dir algú que no sabia el que estava dient. Afortunadament, tenim en Déu la comprensió del que sí sap el que està dient, perquè és l'autor de la nostra existència. I ens diu, el que vosaltres rebutja, a mi em rebutja. El que ve a mi, de cap manera el faré fora. Déu pot ajudar-te a trobar les teves millors capacitats. T'animes a confiar-li la teva vida? Recorda que per Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més del que acabes d'escoltar, pots fer-ho en quecurso.com. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@comedia.es. Descobriràs el Déu que et coneix, valora i pot fer-te arribar al màxim que pots donar amb el que tens. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí i fins al proper programa.